Ens presentem primer de tot. Eh, nosaltres som tècnics de la comunicació de tècnics aquí a la delegació del govern a Portugal. Ell és el David Duarte, que és tècnic de relacions institucionals, i jo sóc el Gerard Nomen, que sóc tècnic de comunicació. En primer lloc, donar-vos la benvinguda en nom del delegat del govern a Portugal, Rui Reis, que avui no, infelizment, malauradament, no pot assistir a la sessió per motius de salut i, i dona, doncs, en, ens ha transmès no? que ens transmetem aquest missatge de, de donar-vos la benvinguda a Portugal de forma online. Uh, després ja tindrem l'oportunitat uh, de fer-ho fer de forma presencial uh, tant el primer semestre com el segon semestre aquí a la seu de la delegació, ja us n'informarem. Uh, la idea d'aquesta sessió és donar-vos uh, quatre detalls, és de ser una sessió breu, per donar-vos quatre detalls del, del país, no? del, del que és Portugal, uh, del context que us trobareu i, sobretot, la part més important, uh, aquelles coses que heu de saber abans d'arribar, no? En, en, diverses matèries que, que després veureu. Uh, uh, destacar uh, que nosaltres estem aquí disponibles per qualsevol consulta que tingueu, que la podeu fer ja aquí al chat després n'intentarem resoldre algunes, però després us donarem el nostre contacte enviant un correu electrònic o per xarxes socials us podem resoldre qualsevol dubte que us sorgeixi, tant abans d'arribar com un cop arribeu aquí a fer el vostre període de mobilitat. Um, uh, llavors, comencem. Aquesta sessió us deixaré amb el... Ah, informar també que estem, estem gravant la sessió, val? Uh, només surt la barra de la presentació, no surten les vostres cares, per tant, no hi ha cap problema. Uh, la sessió l'estem gravant perquè després uh, la pujarem al link al YouTube i us passarem el link també perquè hi pugueu accedir, val? perquè la pugueu recuperar. Uh, us deixo ara doncs, amb el David Duarte, el tècnic de relacions institucionals, que us parlarà una mica de, de, de les dades principals de, de Portugal i de les universitats portugueses. Bon dia a tothom. Uh, a Árabe vai uh, apresentar uh, as áreas generales relativas a Portugal, uma breve apresentação da realidade uh, portuguesa. E, um, e bem, creio que, como sabeu, Portugal está dividido em duas partes: há uma parte continental, onde se trova a capital de Lisboa, e uma segunda parte, que, é, uh, que são uh, os archipélagos de Laçadores e de Madeira, que são regiões autónomas eh, administrativamente autónomas de Portugal. A capital é Lisboa e há outras centrais urbanas importantes a Portugal e há Porto e Braga ao norte, ao centro e a Coimbra, ambos é importante também universidade, a mais antiga de Portugal, eh, a Universidade de Coimbra à al Lentejó eh, e à eh, la, la futura capital da cultura europeia que é a cidade de uma cidade muito histórica e cultural aqui em Portugal e ao sul, al ao Algarve, a capital Évora que também tem uma importante eh, universidade. A população é mais de 10 milhões de, de pessoas. Uh, As línguas a Portugal e a língua oficial, que é o português, mas também há uma segunda língua uh, a Portugal, que é o mirandês. É uma língua falada um, por um pobla ao norte de Portugal, mais ou menos 10, 10 mil pessoas falam aquela língua. A, esta, a esta moneda é o euro ao uh, sistema político é na República semi acho acho vou dizer que ao Poder Executivo está em ao Governo e não em ao Presidente para ao Presidente indica ao Governo uh, a partir dos resultados das eleições e tem o poder de dissolver a Assembleia para ao Poder Executivo ao Poder de, de Governo está em ao Primeiro-Ministro e não em ao Presidente da República o Presidente da República, o Capo de Estado, é Marcelo Rebelo de Sousa, desde o 2000, 2016, e ao Capo de Governo, é o Primeiro-Ministro, é uh, Luís Montenegro, que acaba de ganhar as eleições ao março de 2024, uh, pelo Partido Social-Democrata, que aqui em Portugal é centro-direita e não centro-esquerda. Algumas dadas uh, socioeconómicas, creio que é importante... Uh, uh, sobre as dados socioeconómicas, porque lá a realidade finalmente não é muito diferente entre Catalunha e Portugal. O crescimento do PIB a Portugal no ano passado vai ser 2,3%, eh, a Catalunha 12,6%, eh, mó samba blabla. Lá inflação a Portugal é mais alta, 4,3%, a Catalunha 3,4. A Portugal é sobretudo como a resultado dos preços da habitação, que é um tema social muito importante atualmente a Portugal, uh, de preos, a melapujada dels preços, tanto ao aluguel como à compra. A taxa de atura a Portugal é mais baixa, 6,7%, a Catalunha mês de 9%. Para a taxa de atura jovem, é mais alta a Portugal, 23,9% e a Catalunha 22,4%. Uh, como resultado das diferentes crises Uh, recentes à, à Europa e sobretudo ao sul da de Europa desde a crise financeira de 2008 e há um dado social muito importante que é, uh, os jovens entre 25 e 34 anos a casa deles para zancara uh, que a Portugal é esse mês 50% 54,5 e a, a Catalunha uh, uh, 60%. E achou as é resultado das crises financeiras de 2008, a recente crise pandémica, que vai resultar em uma crise financeira e econômica também muito importante, e que e resulta no fato que os jovens uh, estão em, em uma situação de dependência econômica muito forte. E... Um... As realidades socioeconómicas são muito semelhantes em Portugal e Catalunha e também há uma grande relação comercial uh, entre o entre Estado português e Catalunha, como pudeu ver ainda ta taulas, aulas um, Portugal é o país, ao 2022, a mais filial de empresas catalanas uh, ao mundo. Um, gara 800 uh, uh, filiais de empresas catalanas. E também cal saber que uh, Catalunha representa um 20% das exportações do Estado Espanhol para Portugal. As é muito importante. Portugal tem um peso comercial muito importante para a Catalunha, sobretudo há implicações para o equilíbrio da balança comercial uh, catalana. pelo que faz a chacha universitária portuguesa? Uh, a educação superior portuguesa se estava dividida, dividida em en ensinamento universitário e politécnico. Há Portugal e HB uh, 96 uh, estabelecimentos de ensinamento superior. 34 uh, estabelecimentos públicos e 61 uh, privados. Uh, todos, toda esta charcha de, de ensinamento superior a Portugal propôs um total de mais de 5 mil diplomas uh, uh, em diferentes cursos, em as diferentes temáticas. Um, para nível de formação, uh, é uma realidade europeia uh, que uh, ao master é um nível mês proposado pelas pela charcas universitárias, tanto a Portugal como a Zona Mica, a também, uh, a Europa. Uh, um 45% de diplomas são masters, proposados pelas universidades portuguesas são masters, um 26 graus e depois lá resta cursos técnicos superiores e também uh, doutorado. Uh, Pela área de formação, podemos ver aqui Sobretudo, as ciências sociais, comércio e direito têm mais diplomas, meus cursos proposados, aqui pela Charta Portuguesa, Universitária Portuguesa, desde Paris, lá engenharia, as artes hum e humanidades, lá saúde e proteção social, ciências e matemática e informática, depois a uh, educação, serviços e agricultura também uh, podemos ver aqui, uh, sobretudo as ciências sociais, engenharia, artes, saúde e ciências matemáticas são uh, uh, as áreas temáticas mais propostas aqui a Portugal. Aqui tenho um mapa amb um, amb a loja onde se trovam as principais universidades portuguesas. Então, são todas as universidades, são as principais, e algumas daquelas universidades, um, ambas estudantes Erasmus, desde, a, desde os últimos anos, e também uh, para o ano 2024 a 2025. Uh, Temos aqui a Lisboa, que se trova aqui, Tenho mais universidades, para, para três mais importantes é a Universidade de Lisboa, a Universidade Nova de Lisboa, Elisqte, el Instituto Universitário de Lisboa. Uh, Desse país tenho a Universidade Porto, aqui ao norte, é a 300 quilómetros de Lisboa, aqui okay. temos ao Porto, aqui ao litoral. Lá uh, lá a Universidade mais antiga de Portugal, Escoimbra, aqui ao centro, vai ser fundada em 1290, instrumento uh, de Porto e Lisboa. Isso também muito importante. É na Universidade de Aveiro, sobretudo especializada em comunicação, mas também outras temáticas. Na Universidade de Minho, aqui ao Norte, és uma. Pode ser que a região que está desenvolvendo molo ao nível tecnológico. E a Universidade. Desde, desde faz 5 anos pode ser, 5 anos vai crescer muito uh, sobretudo porque Braga é a Zara, um polo industrial tecnológico muito importante a Portugal aqui ao sul Uh, ao centro de Alentejo temos a universidade de Évora, também uma universidade muito histórica uh, a Portugal e um centro cultural histórico muito importante de do país, cal uh, que que, que Évora uh, será a capital europeia de cultura ao 2027. E daí parece também a a universidade católica portuguesa que se trova aqui a Lisboa, uh, a Porto e a Braga e também quero eh, destacar a Universidade das de Açores que, sobretudo no nível da biologia e das ciências do mar, é eh, muito importante atualmente. E ao sul também temos a Universidade de La também eh, que também eh, propôs diplomas muito importantes. E creio que Ara passo la paraula al Gerard Nau per explicar um, uh, la resta de, de les temàtiques. Gràcies, David. Uh, passem ara, després d'aquesta introducció a, a Portugal i al context a socioeconòmic portuguès, i una mica tenir la idea del que és Portugal i sobretot aquest context universitari, ja que sou estudiants universitaris i de fet vindreu no, aquí eh, per per estudiar a les universitats de Portugal, per tant és interessant. Passem ara a explicar molt breument uh, qui som nosaltres, no? la Delegació del Govern a Portugal i què fem. No? La Delegació del Govern a Portugal, per tant, és la Delegació de la, la Representació Institucional de Catalunya, no? és la Delegació del Govern de la Generalitat aquí a Portugal, uh, que fem diverses funcions. Entre elles, una són les relacions, és impulsar les relacions ja existents bilaterals amb el Govern de Portugal, en aquest sentit tenim relacions amb, amb diversos ministeris i secretaris d'Estat. Per donar algun exemple, hem treballat molt en matèria d'economia blava amb la Secretaria d'Estat del Mar que depèn del Ministeri de, de llavors del Ministeri d'Economia del Mar de l'anterior govern. En aquest sentit hem impulsat aquestes relacions amb el, amb la Conselleria eh, amb la Conselleria de... de com la Conselleria de, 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 de... el Departament d'Acció de, Exterior i Unió Europea i el, el Departament també eh, de, de, uh, d'Acció Climàtica, això, el Departament d'Acció Climàtica del govern, del nostre govern. També les relacions amb les diverses regions autònomes, que són Madeira i Essors, que són els, els dos arxipèlegs, que són regions autònomes, una part molt important de la funció de la delegació i que és el motiu pel qual estem aquí és el servei d'atenció ciutadana a la comunitat catalana, a tota la comunitat catalana. Això que vol dir que també aquells que sou comunitat catalana a Portugal de forma temporal, com vosaltres, també sou una part essencial uh, d'aquest servei. Per això estem fent aquesta sessió de benvinguda, per això fem les sessions presencials uh, després a l'inici de cada semestre i, a més, estem disponibles sempre per uh, qualsevol consulta, com anem comentant al llarg d'aquesta presentació. Uh, en aquest sentit, també donem suport a la comunitat catalana en situacions d'emergència, bé siguin puntuals, que, que puguin uh, passar a, a algú de vosaltres, que esperem que no, o aquelles més generals, per dir-ho així, tots recordem el cas de, de la pandèmia, de la Covid-19, quan hi va haver el confinament inicial, es van tancar les fronteres aquí, la delegació, el delegat del govern a Portugal i tot l'equip, vam donar un, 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 un suport permanent a, a molta comunitat catalana, no tan sols aquí a Portugal, sinó a la comunitat catalana que estava a l'Àfrica, perquè Portugal és un, és un pont de connexió amb, amb, a, aèria amb Àfrica, i no tan sols aèria. També al Brasil vam ajudar a molta comunitat catalana que estaven atrapats, entre cometes, al Brasil. I molts estudiants Erasmus també que es trobaven aquí a Portugal i que havien de tornar a casa i veure quines opcions hi havia no?, per tornar un cop les fronteres estaven tancades. En, eh, més enllà suport en situacions d'emergència també fem cooperació amb institucions i actors catalans dels diversos sectors que tinguin interès en treballar en Portugal, amb institucions portugueses amb, amb altres actors com és el cas de l'àmbit econòmic, cultural, social que diem en, la, en el següent punt perquè la idea és promoure Catalunya en l'àmbit econòmic, cultural, social per això el que fem és promoure impulsar les relacions a banda i banda, no? entre empreses portugueses, empreses catalanes, en aquest sentit organitzem diverses iniciatives i també de caire cultural. En aquest sentit, indicar-vos que nosaltres, bueno, després ja seguireu les xarxes socials i tot, però nosaltres sempre, com que ja tenim els vostres mails, també eh, rebreu eh, comunicacions dels diversos actes que anem organitzant. Actes de nivell cultural, actes de... fem molts actes de promoció, no tan sols de promoció de la cultura catalana, sinó com també d'apropament de la cultura catalana a la portuguesa, i també fem actes eh, especialment eh, indicats per a la comunitat catalana i per a vosaltres, sobretot, especialment, eh, que tenen molt bona acollida, com visites a institucions i museus portuguesos. Una que té molt bona acollida i és molt interessant és la visita al Parlament Portuguès, que això ja us contactarem i ja us us informarem quan estigueu presencialment aquí també, perquè és, és un edifici doncs, amb molta història i, i, i representa no, el centre de la democràcia portuguesa i és interessant uh, que, que pugueu assistir a aquesta visita guiada que us oferim uh, gràcies als contactes doncs, que tenim amb el Parlament perquè pugueu veure-ho de primera mà i aquest edifici històric uh, de la democràcia portuguesa. Uh, passem ara al, al que és la part central no, d'aquesta sessió, que és d'aquesta sessió de benvinguda, que és saber què heu de saber no? abans d'arribar en diversos aspectes. Comencem pel tema de la residència i l'habitatge. Pel que fa a l'entrada al país, com, com bé deveu saber la majoria, aquí no hi ha cap, no hi ha cap tipus de limitació ni s'ha de fer cap tipus de, de permís especial, ja que Portugal és un país de la Unió Europea, forma part de l'espai Schengen, tal com l'estat espanyol, per tant, eh, hi ha els, els ciutadans europeus tenen dret a circular lliurement. Per tant, aquí no hi ha cap problema d'entrada, de sortir del país, no s'ha de fer res. A nivell de residència sí que és recomanable eh, fer un certificat, que és el Certificat Europeu de Residència. Això és per a aquells europeus que tinguin estades al país de més de tres mesos, com serà el vostre cas. És un certificat que és molt fàcil de fer. És, això es tramita a la Cambra Municipal, que la càmera Municipal és l'Ajuntament, per exemple, els que estava a Lisboa haureu d'anar a l'Ajuntament de Lisboa, els que estava a Porto haureu d'anar a Porto, Coimbra... Eh, per fer-lo és tan senzill com anar amb el, document, amb el vostre document d'identitat espanyol i indicar l'adreça de residència que teniu a, a Portugal en aquell moment. Val? Només indicant l'adreça eh, i ensenyant el vostre document us faran aquest certificat. D'acord? Això és recomanable tenir-ho també en el cas de, de que volguéssiu, per exemple, obrir un, un compte bancari, en el cas de... això us facilita perquè és un comprovatiu de que, de que esteu resident a Portugal, d'acord? Uh, per buscar habitatge, no? Pot ser abans d'aquest certificat de residència, molts ja esteu pensant en l'habitatge. En aquest sentit, el que us podem dir des de la delegació és que hi ha diversos... El, el cas és molt similar a, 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 a Catalunya, pels que ja hagueu hagut de buscar pis a Barcelona, a Lleida... Um, hi ha diversos portals immobiliaris uh, on es poden buscar que tenen la secció especialitzada de lloguer. Nosaltres no us vam dir el nom de les empreses, no, però hi ha diversos portals com a com allí a Catalunya on podreu trobar ho uh, a més, a Facebook hi ha grups de hi ha grups de xarxes socials, Facebook on hi ha que són de, de lloguer per estudiants. Si busqueu una mica, trobareu i, i això us pot ajudar i a, a, a trobar aquest habitatge. A més, el que també us recomanem, que és, un, és un, una cosa molt important a les vostres universitats, us donaran un, un una persona de contacte, el coordinador d'Erasmus. És molt important també allí que veieu la universitat si té també alguns recursos en aquest sentit per buscar habitatge. Passem al tema de l'atenció sanitària, molt important també. El tema de l'atenció sanitària, eh, heu de tramitar la targeta sanitària europea al, al web de la Seguretat Social Espanyola. Això és molt fàcil. Eh, si busqueu targeta sanitària, targeta sanitària europea eh, online, trobeu el portal de la Seguretat Social i us podeu fer online i us l'envien a casa a la targeta sanitària europea. Això convé fer-ho ja, per, per tenir-la ja quan, quan estigueu aquí. Té una validesa de dos anys i això us dona accés al Servei Nacional de Salut Portuguès Públic en el cas que necessitéssiu qualsevol consulta, qualsevol urgència. Destaca també que el número per a emergències, eh, esperem que no el necessiteu, però el número per a emergències és el mateix que a tot Europa, és el mateix que a Catalunya, és el 112. I aquí tenim un punt que no, no, no és el vostre cas, però en el cas eh, doncs que, que, que quedar-vos a Portugal a treballar o, o fer pràctiques, doncs en el cas ja de cotitzar el país, de treballar al país, aquí ja tindreu accés a, una segona, a la Sanitària Pública Nacional, ja no, ja no um, ja no hi accediríeu a través de la targeta sanitària europea, sinó a través d'aquest de l'assistència de la Segurança Sanitària Nacional. Per què fa el transport públic? Aquí us hem posat els casos de Lisboa i Porto, perquè són, són les dues més grans i on esteu la majoria, per posar com a exemple, a Lisboa a Porto tenen metro, tenen la xarxa de metro, d'autobusos, i tot va amb, una, amb un abonament, val? que aquí ho diuen el pas navegant en el cas de Lisboa, com veieu, Porto en el, en el cas de... Ai, en, en el cas de Porto. Després d'aquesta presentació us l'enviarem tot, eh? perquè la, la podeu veure tranquil·lament comentar que tant en el cas de Porto com, com el de Lisboa hi ha abonaments gratuïts per als estudiants val? fins als 23 anys. Això eh, s'ha de tramitar a unes certes estacions de metro i punts de venda. Eh, heu d'anar allí presencialment amb alguna documentació de la universitat que justifiqui, bueno, que acrediti que sou estudiants i ells us tramitaran aquest abonament gratuït fins als 23 anys. A més, destacar que les, eh, hi ha els convois de Portugal, que és la xarxa ferroviària, no? l'empresa de de trens que connecta les principals ciutats. Això és molt important per aprofitar, no? L'Erasmus es eh, bo també per aprofitar, per conèixer el país i en aquest sentit teniu un descompte, si no m'equivoco, un descompte jove del 25%. Les principals ciutats estan connectades i regions. Lisboa està connectada amb Porto, amb Coimbra, amb la regió d'Algarve i també comentar, que no està aquí la presentació, hi ha una xarxa d'autobusos, que són els Expressos, que també eh, no sabem segur, però crec que també tenen un descompte jove i que també connecten i funcionen molt bé en diversos punts del país, com l'Alentejo, que és la zona interior, i que pot ser interessant per conèixer, per conèixer el país. Pel que fa a la llengua portuguesa, us, eh, us recomanem també que aprofiteu l'estada per aprendre portuguès. El portuguès és molt semblant al català, és fàcil d'entendre, i ja ho veureu, el, el, el fareu la pràctica molt ràpid i és una bona oportunitat per, per aprendre una nova llengua. No? Uh, les en aquest sentit també us recomanem que us poseu en coordinació amb el coordinador Erasmus de la vostra facultat perquè les universitats acostumen a, a oferir als Erasmus cursos de portuguès per als estudiants Erasmus. Val? Per tant, és interessant que us pugueu informar amb aquest coordinador per fer aquest, aquest curs. I després també és, doncs serà interessant, no? Aquí, el bo és que és un curs d'immersió perquè després podreu practicar-lo, òbviament, Uh, tots els dies. A part hi ha l'Institut Camoix, que és un institut que es, es dedica una mica a la promoció de la cultura de la llengua portuguesa també, que té un al seu web un llistat de centres d'ensenyament. En el cas, uh, que dubto que la vostra facultat no o universitat no no pro no us no us us ofertes un curs de llengua portuguesa. Un altre un altre assumpte, un altre apartat és la comunitat catalana a Portugal. Nosaltres som la delegació del govern a Portugal, no, que és la representació institucional, que estem aquí per solucionar tots els dubtes que tingueu, després hi ha la part més associativa, de caràcter lúdic. Aquí tenim un Casal Català de Lisboa, és una comunitat catalana a l'exterior, eh, certificada, ehm són bueno, una trentena d'associats i ells eh, generalment el que fan són activitats de cari lúdic, de germanament de la comunitat catalana. Per exemple, fan una, celebren la Castanyada, celebren Sant Joan, en el cas de que estiguéssiu interessats en, una, en, en assistir a aquestes celebracions, eh, podeu buscar el, el seu compte, els tenen compte a Instagram, tenen compte a Facebook, simplement buscant Casal Català de Lisboa, els trobareu. Una altra part important, que de fet els estudiants d'Erasmus eh, ens han, d'aquest últim curs, doncs com hi ha hagut eleccions catalanes, eleccions al Parlament Europeu, han fet moltes consultes, és el votar des de Portugal. Vosaltres, com a residents temporals a Portugal, podeu exercir el vostre vot des de Portugal, en el cas de que hi hagués una convocatòria electoral. Val? Nosaltres, des de la delegació, informem de tot el procés com funciona en el cas de que hi hagués aquesta convocatòria electoral. Per tant, podeu estar tranquils que nosaltres us enviarem tota la informació, de part, podreu consultar enviant-nos correus i, i us acompanyarem en tot el procés en el cas que hi hagi aquesta convocatòria electoral. El procés és molt simple, s'ha de fer el consulat a Lisbo de espanyol a Lisboa o Porto, es, registre, es va allí, es registra, us registreu com a ERTA, que és el Cent de Regions Temporals, indiqueu la vostra adreça a portuguesa i rebreu al domicili indicat tota la documentació per votar per correu. Insisteixo, si hi hagués un cas de convocatòria electoral, nosaltres us enviarem tota la informació per correu electrònic, per xarxes socials. Com comentava, aquest, us enviarem aquesta presentació, val? tant la presentació com el vídeo de la sessió us l'enviarem per correu, jo crec que la setmana que ve. A més eh, del nostre web, que és aquest, si us el voleu apuntar, on veieu al cantó, això és una, una foto de la portada de, del web, d'una part de la portada del web, on hi ha la guia d'acollida, aquí al cantó inferior eh, dret veureu la guia d'acollida. Aquí hi ha tot això que us hem parlat ara eh, desenvolupat i detallat en, la, en aquesta guia d'acollida. És una guia d'acollida que actualment, eh, justament ara, estem actualitzant i estem redissenyant amb un disseny més atractiu. Jo crec que la setmana que ve ja la tindrem preparada amb el disseny atractiu. Ja hi podeu accedir, però la setmana que ve ja us enviarem el... el, el, el tant aquesta presentació com la guia d'acollida, com el link amb aquesta guia d'acollida actualitzat i redissenyat perquè ho pugueu consultar tot, d'acord? Després, tornem a insistir, estem a la vostra disposició, el delegat del govern a Portugal, Ruiz Reis, i tot el seu equip, estem tot l'equip de la delegació, a la vostra disposició per qualsevol dubte que tingueu. Apunteu-vos important el correu, pt.gencat.cat, qualsevol consulta que tingueu, tant abans d'arribar com un cop estigueu aquí. Uh, teniu el web, uh, com, com us he ensenyat anteriorment, per consultar la guia d'acollida, totes les informacions de totes les activitats que fem, que també us les enveirem per correu, perquè vingueu a, a la celebració del Sant Jordi, que fem, a la celebració de la Diada, els que estigueu al primer semestre, uh, que farem l'11 de setembre, que sempre és un moment uh, maco per iniciar el curs i, i conèixer els catalans que estan aquí a Portugal, uh, i conèixer l'equip de la delegació ja perquè també farem aquesta sessió presencial ja el primer semestre per a l'octubre. Tenim aquí les xarxes socials molt importants. Jo com a comunicació, com a tècnica de comunicació us insisteixo també. Tenim Instagram, tenim el, el X, uh, podeu seguir a les xarxes si us voleu apuntar, apuntar-vos també el número de telèfon, el correu uh, i el web. Si busqueu a Google Delegació Govern Portugal us sortirà ja el web també allí amb tots aquests contactes. Uh, no sé si teniu algú... Alguna... També informar que... Això, dues coses importants. Uh, tenim prevista a partir del setembre obrir, uh, inaugurar-nos, per dir-ho així, com a entitat de registre IDECAT. L'IDECAT és un certificat digital que us permet accedir uh, de forma digital a les administracions públiques catalanes per fer qualsevol gestió. No cal imagineu que esteu aquí, heu de fer alguna gestió de salut, alguna, alguna gestió amb l'administració pública catalana, no cal anar presencialment a Catalunya, a través d'aquí ho podreu fer online. Això us informarem bé, com a part de la comunitat catalana que sereu quan ho obrim, eh, es podrà fer online, s'haurà d'acabar eh, online, es fa l'inici del procés, però el procés s'ha de venir presencialment aquí a fer-lo a la delegació, és un procés ràpid i això us permetrà digitalment fer totes aquestes eh, consultes i això ja us informarem quan l'obrim, però és molt important perquè podreu fer totes aquestes gestions de forma digital. També comentar-vos que si aneu al web de la delegació tindreu accés també al web de la Catalunya Exterior. Això és un web eh, que el Departament d'Acció Exterior i Unió Europea, en la seva direcció eh, eh en la seva direcció de, de General d'Atenció a la Ciutadania a Europa, a Europa i al món, té que a la Direcció General de la Catalunya Exterior té aquest web en el qual teniu totes les eines que com a catalans a l'exterior teniu accés. Teniu accés a la salut un, si aneu a Catalunya uns dies i altres... Allí teniu desenvolupats tots els recursos que teniu. Això a partir del nostre web podeu accedir-hi o si busqueu Catalunya Exterior també podreu veure tots els recursos que com a catalans tot està a l'exterior teniu. Insisteu com més qualsevol consulta que tingueu Uh, ens la feu arribar, d'acord? Uh, esperem que la sessió us hagi sigut útil. Uh, un cop més estem a la vostra disposició, ens podeu enviar un correu, uh, amb qualsevol dubte que tingueu, i la setmana que ve calculem, us farem arribar aquesta sessió, la guia d'acollida actualitzada i tot. I bé... Uh, esperem que hagi estat útil. Uh, la sessió ja tenim un minut aquí, que és el que ens permet a uh, Zoom uh, de de fer aquesta sessió, uh, per tant, qualsevol consulta que tingueu ens la podeu fer arribar a Petra la o a gent advocat i espero que hagi estat de que hagi estat útil. No sé si ens podeu donar una mica de feedback ara uh, pel chat. Uh, si... si us ha estat útil aquesta sessió, Perfecte. Ja veig que el feedback és bo i res, tant de part meva com del David, com del delegat del govern a Portugal, Rui Reis, un cop més, ens acomiadem aquí i restem a la vostra disposició i ens veiem presencialment a partir del setembre, els que arriba al primer semestre, i a partir del febrer, els que arriba al segon semestre. Gràcies. Bon dia. Gràcies. Bon Dia.